Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic, quart diumenge de Pasqua. Text de l'Evangeli. En aquell temps, Jesús parlà així. Us ho ben asseguro, el qui no entra per la porta al corral de les ovelles, sinó que salta per un altre indret, és un lladre i un bandoler. El qui entra per la porta és el pastor de les ovelles. A ell, el guarda li obre la porta i les ovelles escolten la seva veu. Crida les que són seves, cada una pel seu nom, i les fa sortir. Quan les té totes a fora, camina al seu davant i elles el segueixen, perquè reconeixen la seva veu. Però si és un estrany, en comptes de seguir-lo en fugen, perquè no reconeixen la veu dels estranys. Jesús els va proposar aquesta comparació, però ells no van entendre de què els parlava. Per això Jesús continuà: us ho ben asseguro, jo sóc la porta de les ovelles. Tots els que han vingut abans de mi eren lladres i bandolers, però les ovelles no se'ls escoltaven. Jo sóc la porta. Els qui entren per mi se salvaran, podran entrar i sortir lliurement i trobaran pasturatges. El lladre només ve per robar, matar i fer destrossa. Jo he vingut perquè les ovelles tinguin vida i em tinguin a desdir. Comentari: Mossèn Pere Sunyer i Puig, Barcelona. Jo sóc la porta de les ovelles. Avui, a l'Evangeli, Jesús usa dues imatges referides a si mateix. Ell és el pastor i ell és la porta. Jesús és el bon pastor que coneix les seves ovelles. Crida cada una pel seu nom. Per a Jesús, cadascú de nosaltres no és un número. Té amb cadascú un contacte personal. L'Evangeli no és solament una doctrina, és l'adhesió personal de Jesús amb nosaltres. I no solament ens coneix personalment, també personalment ens estima. Conèixer, a l'Evangeli de Sant Joan, no significa simplement un acte de l'enteniment, sinó un acte d'adhesió a la persona coneguda. Jesús, doncs, ens porta el seu cor a cadascú. Nosaltres també l'hem de conèixer així. Conèixer Jesús no implica tan sols un acte de fe, sinó també de caritat, d'amor. Tot comentant aquest text, Sant Gregori el Gran ens diu: examineu si el coneixeu. Si el coneixeu, no pel fet que creieu, sinó per l'amor. I l'amor es demostra amb les obres. Jesús és també la porta, l'única porta. Els qui entrin passant per mi se salvaran. I un xic més enllà recalca: ningú no arriba al Pare si no hi va per mi. Avui, un ecumenisme mal entès fa que alguns es pensin que Jesús és un de tants salvadors. Jesús, Buda, Confuci, Mahoma, tant se val. No, el qui se salvi se salvarà per Jesucrist, encara que en aquesta vida no ho sàpiga. El qui malda per fer el bé, sàpiga-ho o no, va per Jesús. Nosaltres, pel do de la fe, sí que ho sabem. Agraïm-ho. Esforcem-nos a passar per aquesta porta, que si bé és estreta, ell ens l'obre de bat a bat. I donem testimoni de que tota la nostra esperança està posada en ell.